que ens porta cada dilluns el Jordi Montalvo. Jordi, què tal? Bona tarda. Què tal? Bona tarda. Començarem, com sempre, amb les classificacions, però hem de dir que són bastant enganyoses, no? Sí, perquè hauríem d'explicar-vos que avui s'acaba la primera volta, tant a la segona B com a tercera, però hi ha molts partits que s'han ajornat, no només aquesta jornada, per casos de Covid, algun també per neu, com és el partit de l'Olot amb l'Espanyol B. Per tant, encara no podem donar per tancada aquesta primera volta. No tenim canvis de líders a cap dels grups, a cap de les tres classificacions que repassem, perquè ni a la segona B ni tampoc a la tercera s'han mogut. Es manté el Nàstic en aquesta primera plaça, tot i el seu empat amb el Cornellà. No aplaudeix el Fede, no aplaudeix o què? No, ja. Jo li veig que està somrient ja. No, ja. Però això de la classificació enganyosa, exactament què volia dir? No, això, el que està explicant el Jordi. El que està hi ha molts partits Jordi pendents. Ah, va, sí, clar, home, si l'Andorra guanya... Hosti, que ets mal pensat, Fede. Si l'Andorra guanyés el seu partit, podria situar-se primer amb aquests 18 punts. Comentàvem també aquesta meritòria plaça del Barça B. I a la zona baixa, per exemple, l'Olot i el Prat també tenen partits pendents i podrien sumar encara algun puntet més. Està tot molt apretat, eh? A la tercera tampoc tenim canvis de líders, amb dos equips precisament que aquesta jornada no han disputat el seu partit. L'Europa es manté al capdavant d'aquest grup A, el segueix de ben a prop al Manresa. Sobrada, és una de les revelacions. Sobrat, eh? L'Europa no li cal jugar per mantenir-se del tot. Per recollir signatures aquest cap de setmana. Per primer cop en aquesta temporada, el Terrassa cau de la zona de promoció, és a dir, d'aquestes tres primeres places, i a la part baixa es manté la Monta, per exemple, que tampoc ha disputat partit. Última classe, el grup B d'aquesta tercera, el Santander, que tampoc ha disputat partit, ha vist com el Girona B i el Cerdanyola se li apropen a només un puntet. El Peralada també veu com perd pistonada i ja queda a 5 punts del líder, i a la zona baixa el Sants continua sense guanyar. Molt bé, a primera divisió, Fede, també la classificació és enganyosa. Sí, eh? Sí, exacte. Més que aquesta, pràcticament. Exacte. Bastant més, per desgràcia. Bé, anem ja amb els valors d'aquesta borsa. L'equip que puja és el Sant Cristóbal. Sí, és una de les revelacions d'aquesta temporada. Porten 3 victòries en els últims 4 partits. Van jugar contra el Vilafranca, van començar perdent amb un partit també disputat amb una pluja forta, amb condicions també, veieu la gent, no poden entrar als terrenys de joc, però es posen a fora dels estadis per animar el seu equip. El Vilafranca va començar guanyant amb aquest gran gol, molt bon gol d'Àlex Segura a la mitja hora de partit, però el Sant Cristóbal, que té un fortí que és Can Anglada, no ha perdut cap partit al seu estadi, va aconseguir capgirar el marcador. Adri Ribas al 42, us he volgut posar aquesta imatge de la Mola nevada, preciosa. Adri Ribas feia l'1-1, el 2-1 va ser obra de Mario Cantí a la sortida d'aquest córner, minut 60, i a les acaballes del partit, ja pràcticament en l'última jugada, amb futbol directe, servei de banda, centrada al segon pal, Òscar Sierra va fer el 3-1. El Sant Cristóbal, que és l'equip que puja, tenim un equip que es manté, que és el Vilassar de Mar. Sí, exacte. Tenen una molt bona dinàmica. Passen ara mateix per 6 victòries en les últimes jornades. Per tant, el Vilassar de Mar es mereix estar també en aquesta zona alta, com hem comentat. Van imposar-se per 1-3 al camp del Peralada. El primer gol el va fer Prieto, en aquest cas pel conjunt local, que es desinfla una miqueta, com hem comentat, però va arribar la reacció del Vilassar de Mar. Andrés Borges, el central, va aconseguir l'empat a 1, al minut 28 de la primera meitat, i ja a la segona, en una altra acció des dels 11 metres, amb aquesta jugada per banda esquerra, Sofian fa el bon retall cap a dintre, acaba sent penal assenyalat per l'àrbitre, i Carlos Cano afusellava aquí el porter amb aquest llançament potent, remuntada culminada, i a les acaballes del partit, també quan faltaven 10 minutets perquè acabés, Ángel de la Torre, amb una gran jugada col·lectiva, va fer 1-3. I aquesta setmana l'equip que baixa és el Prat. El Prat de Pedro Dolera, que aquesta setmana no va poder seure a la banqueta, i vam tenir a Contreras, va veure com el Llagostera era més efectiu que no pas ells, un duel força igualat, un Llagostera que ja mira cap a dalt i no tant cap a baix, està també ara mateix cinquè a la classificació. El Prat va tenir moltes oportunitats, però va topar amb un gran home que hi ha sota els pals de l'equip que entrena Oriol Alsina, com és Marcos, que va fer diverses intervencions, aquí era Diego qui provava aquest xut creuat, i el gol de l'equip gironí va arribar en aquesta intervenció. Cravioto rebutja la pilota, hi ha una bona centrada de Garzón que Pau Salvans envia al fons de la xarxa, i el Prat es va quedar a 0, va intentar el gol a la segona meitat, però altre cop van topar amb aquest gran porter com és Marcos. Doncs parlant de gols, anem amb el millor gol de la jornada, Fede, que és aquest gol d'aquest jugador del Nàstic. Bona tria, bona tria. Sabíem que venia el Fede i hem dit, va, no, és un golaç, eh? S'ha notat bastant, eh? De Pol Ballesteros, que va fer el gol de l'empat a 2 contra el Cornellà. El Nàstic perdia per 1-2, i en aquesta acció una molt bona centrada de Barragán, i Pol Ballesteros, veureu com l'enganxa de primeres, a més un pèl desequilibrat perquè salta
Abans d'hora ha estat l'aire, es manté, toca amb l'espatlla del defensor i la rematada és inapel·lable per superar el porter Ramon. Molt bona rematada d'aquest jugador de Vilassar de Mar, ex del Sabadell. Va fer un golaç amb el Sabadell que ens va donar una permanència. Per tant, Pol Ballesteros va ara fent dianes amb el Nàstic per mantenir-se dalt de tot de la classificació. Doncs aquest és el millor gol. La millor aturada, doncs avui destaquem el porter del Sants. Sí, d'Oriol Antonell. Es va fer un tip de treure pilotes per mantenir en vida l'equip de Titolosio. És un dels únics conjunts d'aquesta categoria que encara no ha aconseguit guanyar. Hem volgut destacar aquesta gran mà en una rematada d'un davanter del Banyoles, però va ser una tònica. El Sants es va posar per davant, després veurem el resum del partit i Antonell va aguantar en vida l'equip, però finalment les seves intervencions no van servir de gaire perquè van acabar perdent. Anem amb l'MVP, el millor jugador del cap de setmana. Per nosaltres, bé, sobretot pel Jordi, perquè és el jugador del Barça B, l'Àlex Collado, no? Jo sé que tu hauries escollit Alejandro Orellana, que per mi també va fer un autèntic partidàs, però clar, ens costa molt trobar gols olímpics i una setmana que en trobem algun. Hem de dir que hem dubtat si escollir-lo com a millor gol de la jornada, el segon que va fer Àlex Collado. Abans però va fer aquest. Per mi la gran mèrit d'aquesta acció és de Reimanaj. 80% del gol. És li fa la passada de l'amor. Sí, és cert que Collado... El primer que passa en profunditat és Collado, no? Sí, el que fa la primera passada és Collado, després de rebre-la, per cert, d'Orellana. Però bé, porta 3 golets en 6 partits que ha disputat perquè sortia una lesió i ahir ens va regalar aquest gol a la sortida d'un córner. És cert que la col·laboració del defensa i té molta importància. Ha dormit fatal el defensa. Home, és que la deixa passar, diu. Dos defenses, no? De fet, però sí, sí. Pràcticament la deixen passar. Però bé, Àlex Collado, el jugador de Sabadell, que també és un home a qui molts li reclamen minuts i presència al primer equip. Sí, sí. Bé, el jugador revelació, doncs aquest del Banyoles. Parlem de Jordi Sala, que és l'encarregat de culminar aquesta remuntada del Banyoles. Fixeu-vos com fortien els jugadors aquí, amb el seu preparador físic, demanant que surtin entolladíssims. Errades arbitrals, abans en parlàveu. Bé, a la tercera divisió també n'hi ha, perquè aquí l'àrbitre va assenyalar penal per una acció que claríssimament és fora l'àrea. El Sants va aprofitar aquesta acció per posar-se per davant en el marcador. Gol d'Ot, però el Banyoles no es va rendir, eren els dos equips últim i penúltim, i va aconseguir la remuntada. Primer, gràcies a aquest gol de Benzal, futbol directe també amb aquesta pilota pentinada, i al minut 96, l'empat havia estat al 90, al 96 Jordi Sala feia el 2-1 i la bogeria, i com sempre cap on va, doncs mira, amb els aficionats que estan fora del camp, no sabem si això és sanitàriament massa correcte, però en fer un gol al 96, clar, sí. No s'ho va poder estalviar. S'entén la celebració que veurem després, eh? Sí, exacte. Abans anem amb la dada és un 4. Sí, són les victòries que porta el Manresa de manera consecutiva, un Manresa que ho hem vist abans ja és segon, a més en un camp complicat com és el Terrassa, han derrotat a la Pobla, a la Monta, al Valls i en aquesta última jornada al Terrassa, per la mínima, sense encaixar, són 3 jornades també d'aquestes últimes 4 sense encaixar, un Terrassa, per cert, que estrenava tècnic, un vell amic d'aquest programa, com és Juanjo García, destitució de Xavi Molist i ara Juanjo García, que no es va poder estrenar amb victòria perquè en aquest llançament de penal, Izan Checa, jugador del Manresa, va fer l'únic gol del partit. Molta sort del Juanjo, com diu el Jordi, amic del programa. I acabarem amb la imatge, el que dèiem, la imatge és la del vestidor del Banyoles. Sí, necessitaven aquesta victòria per enganxar-se i per seguir sumant punts de cara a la segona fase. Remontes després d'anar perdent en només 5 minutets, el 90 i el 95, doncs bé, festa grossa al vestidor del Banyoles. Així per guanyar un partit, Jordi, no m'imagino... En penúltims, però bé, saps? Les victòries s'han de celebrar sempre. Si un dia guanyen un títol... Home, jo crec que l'espera el país. Festa major a Banyoles. Sí, a Banyoles segur. Jordi, gràcies, bona tarda. Que vagi molt bé, bona tarda.